la mera sentència d'inconstitucionalitat de l'ús preferent de l'aranès en la llei de l'occità aranès en Aran, la mera afectació que aquesta sentència ha sus un apartat de l'article 8 de la llengua de la nostra llei d'Aran, evidentment que hi ha un motiu de preocupació del govern i de tot el ple de Consell General d'Aran en la situació de l'ús social de l'aranès en territori d'Aran. Bé, hi ha hagut una moció conjunta de tots els grups polítics que ha estat aprovada per unanimitat de una sèrie de mesures, i una d'aquestes mesures s'ha d'incrementar l'aportació econòmica que en aquest moment ja era Generalitat. Hi ha una dificultat, que no hi ha govern, per tant, necessàriament de govern també dificulta poder avançar en aquestes negociacions, però que avui mera confiança que en breu hi haurà govern de la Generalitat i el que buscau mete de sus de la taula i precisament de compliment a d'aquera llei de l'occità aranès en Aran que aprové que el Parlament de Catalunya és ja pràcticament 7-8 anys. Aquí hi ha avui una obligació de la Generalitat de dar suport i acompanyament al desplegament d'aquesta llei i, per tant, també de dotar el Consell General d'Aran dels mitjans econòmics de besuny en poder fomentar totes aquestes accions que incrementin l'ús social de la nostra llengua i la més present i més viva, no solet en la Val d'Aran, sinó també d'hora del nostre territori.